A mí esta puede, estas, por ejemplo, a mí no, porque me parece todo demasiado. Esta me encanta. Yeah.
No, però se vedi cinque fumo.
Punti, tot això. Thank you.
Aquí edad. No sé si em tindria que tocar, em tindria que tornar a posar-hi. Mira, fins una foto que sella una sencera aquí. Sencera sobretot. Home, és perquè passa la vida. Em sembla que hi ha la possibilitat que acabi posant. Hi ha la possibilitat, eh? De que acabi posant. Però no ha d'escapar. Mira, la velocitat que puja i la rosca.